Gran expectació en l'estrena del documental Simonet, el terror del francès al Teatre El Jardí de Figueres. Aquest projecte ha involucrat unes 250 persones entre figurants i tècnics que han recuperat la història de Joan Rimbau Trull en Simonet. Els assistents han aplaudit calorosament després de la projecció. No es cansen de repetir que els hi ha encantat, que els hi ha agradat moltíssim. Segurament perquè hi surten ells, eh? No, jo crec també una altra cosa, que li hem explicat d'una manera planera, no sense gaires dates, sinó una mica d'acció i una mica de música, efectes especials, i això els ha sorprès. I ho han disfrutat molt bé, ho han viscut. En Simonet va néixer a Garriguella l'any 1783 i va participar en 58 batalles. El Simonet que nosaltres hem pintat és un home planer, un home que és de la terra i que se l'estima i que lluita per la gent. És un Simonet de primera època, que és un guerriller. Que no claudica mai. Exactament, i que la prova la té pues, que fa 1.500 morts i que fot a fora els francesos, literalment. Després d'aquesta experiència, els impulsors del documental i molts dels participants no descarten endegar un altre projecte, encara que sigui més modest. Bueno, no sé si d'aquesta envergadura, perquè ha portat tanta feina que ara mateix no sé què dir-te, perquè la feina que ha portat Pep, ara, algo més modest, potser sí. No, a part de la feina és també tenir els mitjans i els recursos per poder-ho fer. Aquesta vegada hem pogut fer que tothom participés i això. No sé si una altra vegada seria amb la mateixa acció que podríem fer això. Molts m'han dit, com tu vulguis, però, esclar, s'ha de mirar també la part de càmeres, la part d'atrezzo i tota la part tècnica. Paral·lelament, el Castell de Sant Ferran acull aquests dies fins al 21 de novembre una exposició biogràfica sobre Simonet. Ah!